Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Avui toca paper i píxels perquè vaig a parlar de la coherència interna d'una història sense importar el format en el qual es publica posteriorment. Molts coneixeu ja els Jocs de la Fam, suposo que alguns ja l'heu llegida o heu vist les pel·lícules, i m'agradaria avisar que aquest vídeo conté spoilers, perquè he de parlar de la coherència interna amb exemples. Vaig a explicar bàsicament com trobo jo que hauria d'haver acabat el llibre. Trobo que últimament els autors es dediquen més a pensar en els conceptes de públic, d'editorials, de si serà més vendible d'una manera que d'una altra, i de vegades això fa pensar més en aspectes externs a la història que interns, i varia la lògica interna del que la història demanaria. Ja vaig parlar en el vídeo anterior, com dic, de la importància del número 3, estava en molts aspectes, cosa que donava molta coherència interna. Em vaig deixar, per exemple, un aspecte superimportant que és la salutació que es fa amb 3 dits. No vaig parlar tampoc de la importància de que hi ha 3 figures paternes, el record del pare que va morir en la mina, Sina, que és el maquillador, que és qui la prepara per als Jocs de la Fam, i Haymitch, que és qui l'entrena per als Jocs de la Fam en si per a competir després dins en l'arena, en els jocs pròpiament dits. El cas és que són 3 representants paterns, com dic, hi ha 3 síl·labes en els títols, hi ha 3 llibres, hi ha una salutació de 3 dits, ella porta una trena. El número 3 està molt freqüent en el llibre i a banda està el meu odiadíssim triangle amorós. No m'agraden els triangles amorosos, però sí que vaig dir en el vídeo que en aquest llibre trobo que és de lògica, vull dir, havia d'estar, perquè el número 3 és molt important i això a banda, en aquest triangle en concret, cada xic representava una part de la seva vida, el seu jo passat on ells vivien i l'altre representa la persona que competeix en ella en l'arena. És la seva vida després de passar pels Jocs de la Fam, a banda ha passat els Jocs amb ella. És a dir, que en realitat són com representacions externes dels seus dos jos interiors. De manera que és un triangle interessant. Però en una obra que està tan lligada interiorment en tants aspectes, la lògica hauria demanat que el final fora un altre. M'explique. Per motius comercials i per motius de públic, jo soc partidària d'aquest candidat, jo soc partidària d'aquest candidat, els que volen que acabi amb un xic o els que volen que acabi amb un altre, si no acabarà amb ningú s'haurien vist molt decebuts, perquè si acaba amb un és decep la meitat del públic, i si acaba amb l'altre és decep l'altra meitat del públic, però si no acaba amb ningú es deceben tots. Però la lògica interna hauria demanat que no acabarà amb cap dels dos. Per a la mare de Katniss, el pare de Katniss, el seu marit, era la persona més important de la seva vida. Arriba a l'extrem que quan ell mor en la mina i ella queda vídua amb les 2 filles, ni tan sols per les filles és capaç de seguir endavant. Es parla molt de la falta de relació entre Katniss i la mare, perquè la mare està com obnubilada, la mare està encara com en xoc, és com un xoc que li ha durat molts anys, no reacciona, no lluita per elles. Ella, Katniss, passa a fer de pare i mare de família, ella té cura de la germana, de la casa, és la proveïdora d'aliments, és la caçadora, fet que la prepara després per als Jocs de la Fam, i tot recau en ella. En part, li guarda això un poc a la seva mare perquè pensa que hauria d'haver cuidat d'elles a falta del pare i ella ho ha d'absorbir tot. Es parla moltes vegades d'aquesta falta de relació i de com la mare li afecta això tant que ni tan sols amb les filles reacciona, perquè era el seu amor més important. La mare no ha refet la seva vida mai, no s'ha emparellat amb una altra persona i, com dic, ni tan sols ha traslladat aquest amor a les filles, perquè això l'ha deixat tan impactada, tan anul·lada a tots els sentits, que el seu amor s'acaba ahí i no té més amor per a donar a ningú. Katniss, el seu amor principal és la seva germana Prim, per la qual ella participa en els Jocs de la Fam, per substituir-la, per salvar-li la vida. Ara van els spoilers. Quan al final la germana mor igualment, no en els Jocs, però sí fora, quan la germana mor, Katniss hauria d'haver quedat com la mare. Hauria d'haver, com que ella ha absorbit aquest paper de mare, hauria d'haver acabat com la mare. I el seu amor per la germana havia d'haver sigut tan gran que ella també quedara obnubilada, quedara també vídua d'alguna manera, quedara sola i incapaç d'estimar ningú més. No hauria d'haver acabat amb cap dels dos, ni amb Gale ni amb Peeta, perquè ella, trobo jo, al final hauria d'haver acabat com la mare i també s'hauria d'haver explicat un poc que ella en algun moment s'adonara
entenguera per què ha passat la mare, perquè ella ara està passant una cosa similar, encara que no sigui la parella, sinó que sigui la germana, però és el seu amor màxim, i entenguera aquest xoc, entenguera aquesta incapacitat d'estimar més, entenguera... L'hauria d'haver deixat tan danyada, hauria d'haver donat ja tot que no li quedarà més per a ningú més, ni tan sols per a una parella amorosa. La lògica demanaria que aquest cercle es tancara i que Katniss, que s'havia convertit en sa mare, acabara com ella. Trobo que hauria sigut molt més lògic, molt més coherent i que és el que la història hauria demanat. Hauria tancat molt més tot el cercle de totes les trames i hauria sigut més, com dic, lògic i coherent. Però no és tan... Però jo entenc que no és tan comercial, que moltíssima gent no li hauria agradat, però sí que la història és el que demana. Hauria quedat més rodó, hauria quedat millor, i per molt que la gent s'haguera frustrat, com a mínim podrien dir, bé, està ben lligat i està tancat. No és com quan deixen un final obert que no saps si ho fan expressament o ho fan perquè no saben com llevar-se la història de les mans. Jo, personalment, trobo que hauria sigut millor final, que no estimara cap dels dos, perquè tampoc tinc molt clar. Sí que entenc que Peeta representa la seva jo d'ara i que és més el que necessita. No tinc tan clar que siga el que vol, sinó el que li convé a partir d'ara, el que necessita ella. Però trobo que el seu personatge, com és ella, hauria d'haver acabat sola com la mare. Hauria sigut molt més trist, hauria sigut molt depriment, no hauria donat esperances, però trobo que hauria sigut la lògica interna del que el relat i el personatge demana. No sé si a l'autora se li passa pel cap, no sé si ho descarta per motius comercials, com dic, però imagineu-vos també després allò, les pel·lícules a Hollywood i que a un final així els haurien dit, els guionistes li haurien dit no. És a dir, que si en els llibres haguera acabat sense ningú, probablement en les pel·lícules haurien canviat el final perquè solen fer aquestes coses. Però com dic, és la lògica i és el que hauria d'haver demanat tant el personatge com la història per tancar-ho tot i quedar molt millor lligat. No sé si vos ha passat alguna vegada que heu llegit un final i heu dit no m'agrada, però entenc per què està acabat així i entenc, encara que vos cabregeu amb els autors perquè no és el final que vosaltres hauríeu esperat. Però després, si reflexioneu, segurament sí que haureu pensat és el que tocava, és que no podia acabar d'una altra manera. És el més lògic o el més realista o el més coherent, perquè realista de vegades en històries de ciència-ficció o de fantasia no hem d'aplicar realista com ho coneixem en la vida diària, però sí que ha de tindre la seva pròpia coherència dins de les normes d'aquest tipus d'història o d'aquest gènere. Si esteu d'acord amb mi o no esteu d'acord amb mi, o si us acudeix alguna altra obra a la qual hauríem d'haver aplicat un altre final diferent, lògic amb la història i no amb el final que t'he publicat, deixeu-me-ho com sempre en la secció de comentaris.